com comentava l'Àlex, la meva idea és fer una mica la introducció, doncs, sobre els ajuts que avui presentem i la visió que tenim des de Catalunya. No? D'entrada, clar, jo al moment de fer les notes per la xerrada d'avui em plantejava què m'agradaria que m'expliquessin o què m'agrada que m'expliquin en els moments que jo he de presentar algun projecte. Nosaltres també constantment presentem projectes a la Unió Europea, fins i tot projectes personals. I moltes vegades dius, ostres, realment m'agradaria sentir dels promotors d'aquest projecte o de la gent que estarà després al seu dia al jurat què esperen ells del meu projecte. No només, diguéssim, les condicions més reglamentàries, el checklist aquell que hem d'omplir, aquestes coses, diguéssim, que s'explicaran després també per part dels responsables de l'Euroregió, sinó una miqueta en què estaven pensant aquesta gent quan van decidir tirar endavant, doncs, una línia d'ajuts, un programa com aquest. No? He estat donant voltes per veure com ho podíem explicar fàcil i que tothom ho entengués i que al final us quedés el que són, diguéssim, les idees més fortes de la nostra idea de programa, i crec que he trobat dos elements que us vull traspassar i que us vull explicar i que em sembla que us donarà una idea clara al final del que estem buscant, del que des del nostre punt de vista faria que fos els projectes que presenteu un bon projecte, un gran projecte. No? El primer que ens plantegem és que voldríem que els projectes fossin estructurants. Bueno, què vol dir estructurants? No? Intentaré posar-vos exemples. No? Normalment, diguéssim, quan des de les administracions actuem amb un sector o fem un estudi d'un sector, parlem, diguéssim, de l'estructura d'aquell sector en un territori concret. No? Parlem dels ecosistemes que es generen, que es creen per d'alguna manera desenvolupar un sector. No? Per exemple, no sé, un sector que hem estudiat molt i que us plantejo com a exemple, podria ser el del teatre, les arts escèniques. No? Si mirem el nostre país com ho tenim, doncs, bueno, veiem que tenim uns autors, d'una banda, autors clàssics que ens han deixat unes obres, doncs, jo que sé, doncs, des de Guimarà, Sagarra, en fi, molts més. Mirem els autors nous que estan fent, què passa, què surt amb ells, estan poder, o sigui, les seves obres arriben al públic, no arriben, tenim, diguéssim, un planter important de teatre aficionat, tenim, diguéssim, escoles, sí, veiem que tenim un institut del teatre, hi ha mercats on diguéssim, les companyies que han fet propostes, doncs, poden oferir els seus productes, tenim fires, sí, més o menys les tenim, si no s'actua, els dones subvencions, s'anima, es porten elements, tenim una xarxa d'equipaments al territori, a nivell comarcal, per exemple, o de grans ciutats, per poder fer espectacles de teatre, funcionen, n'hi ha tot arreu, no, hem de fer actuacions perquè n'hi hagi a tot arreu, tenim un teatre nacional a sobre, gran, que ens serveix una miqueta de motor, de generador d'espectacles d'alta qualitat, doncs per treure'ls al teatre nacional, però també per explicar-los o per portar-los a la xarxa territorial. Bueno, tot això conforma el que dèiem l'ecosistema. I al final ens acostumem a viure en aquest ecosistema, diguéssim, global del nostre territori, on hi ha una miqueta de tot, on tot està més o menys balancejat, es complementa. Però què passa amb els ecosistemes? Amb els ecosistemes, diguéssim, una mica com passa amb els ecosistemes de veritat, amb els naturals en el món avui, és que estan una mica tancats, els ecosistemes naturals, o bé per una autopista, per una ciutat, per una via fèrria, pel que sigui, els ecosistemes d'alguna manera es van tancant. I amb aquest tancament, doncs, també es degraden i els hi falta embranzida, els hi falta una mica de permeabilitat. No? Els ecòlegs ens demanen que, bueno, que al final has de mirar als costats, has de veure com d'alguna manera pots connectar-te amb el que tens al costat
i sortir una miqueta del teu ou, sortir una miqueta del teu cercle, crear el que diuen en ecologia, doncs, seguint amb el símil, corredors ecològics, i veure com als costats, a una banda i a una altra, no només hi ha vida, sinó que moltes vegades hi ha vida molt interessant i hi ha vida, doncs, que pot aportar moltes coses. Similar a la teva, en part, no igual ben bé, però sí similar, no? I que aquesta vida pot ser molt important. Per nosaltres està clar que l'euroregió és una mica això. Quan parlem de projectes estructurants estem parlant d'això, estem parlant de com podem sortir, com podem créixer pels costats, com podem d'alguna manera trencar aquestes fronteres de vidre que comentava la Maria Dolors Portús, la secretària general, trencar-les i veure, doncs, que hi ha molts elements on ens podem associar a tots els nivells de l'escala del nostre ecosistema, des del Gran Teatre Nacional, als teatres mitjans locals, a les companyies, als creadors, a les fires, amb tot el nivell hi ha un món al costat que a nosaltres ens serveix per créixer, per acostar-nos i per agafar múscul i agafar, diguéssim, embranzida i força, no? Clar, amb els veïns tu pots tenir bàsicament dues actituds, no? Una mica com fem aquí a Barcelona, que vivim, doncs, amb pisos i moltes vegades estàs anys i anys al costat de veïns dels quals, doncs, bueno, al marge d'alguna bronca pel cel obert tens poca notícia d'ells i saps poc el que passa, o el que fan a Ciutadella, que és la ciutat de la Joana, que al vespre treuen les cadires al carrer i parlen amb el veí, comparteixen potser un got de vi, una cervesa o un tall de coca, no? Clar, l'euroregió ens dona aquesta oportunitat de compartir i ens ho posa fàcil per sortir al costat i per trobar aquests companys de viatge que poden sumar amb nosaltres, no? O bé perquè són com nosaltres o bé perquè ens complementen algun dels aspectes que tenim. Aleshores, doncs, clar, quan parlem de projectes estructurants, realment estem dient això, estem dient projectes que ens obren aquests corredors ecològics, que ens enllacin amb els nostres veïns d'una manera, doncs, molt, molt sostenible en el temps, que tingui una durada, que no siguin flor d'un dia, que no siguin per activitats puntuals i que ens permetin crear aquestes xarxes estables que de cara al futur, doncs, bueno, ens permetin, diguéssim, crear unes estructures, doncs, més sòlides per on circulin persones, per on circulin productes, per on circulin artistes, idees, en fi, activitat cultural, que és en definitiva el que ens interessa, no? Per tant, clar, nosaltres quan ens trobem amb un projecte, encara que sigui molt bo, encara que estigui molt, molt, molt ben pensat, però que és una acció molt puntual, molt concreta, que resol, doncs, una necessitat concreta, home, doncs, no ens agrada tant com projectes més ambiciosos que busquen trobar i crear aquesta xarxa, aquestes connexions, no? No sé, un exemple, si tres escoles de cinema, doncs, es posen d'acord per crear una xarxa, per intercanviar estudiants, intercanviar professors, tenir projectes comuns, home, a nosaltres això ens engresca, perquè veiem que més enllà del projecte crea xarxa de cara al futur i té moltes possibilitats. Si és una cosa més puntual, que dius, doncs, mira, jo tinc una exposició, voldria fer-la itinerant, calen uns diners i tal, doncs, bueno, doncs pot ser molt maca, pot ser molt interessant, però segurament no és el tipus de projecte que estem buscant en general, no? Per tant, una mica com a conclusió d'aquest primer punt, doncs, projectes puntuals, home, doncs, potser podrien entrar, però han de ser molt bons, projectes d'alguna manera estructurants, que creïn estructura, doncs són els que ens agraden, són els que ens interessen, perquè ens ajuden a crear aquests llaços duradors que dèiem, i a ampliar públics i a enfortir-nos, no? Quan parlem d'enfortiment, ens porta una mica el que seria el segon punt fort, el segon element de reflexió que jo crec que heu de tenir tots en compte en el moment de crear o d'associar-vos per preparar projectes per l'euroregió, no?
Quin seria aquest punt? Home, nosaltres aquí busquem, a més de projectes que siguin estructurants, projectes que tinguin vocació de sortir al món, projectes que no es vulguin quedar, diguéssim, amb un petit pas i resoldre, sinó que vulguin créixer i que vegin l'euroregió com un pas per la internacionalització, perquè per nosaltres la internacionalització és un element clau. No? Us explicaré una anècdota que alguns de vosaltres ja m'heu sentit, perquè de fet la vaig viure fa uns dies i em va impressionar una mica. No? Estava en una reunió amb representants d'associacions d'arts escèniques. Era una reunió per temes estadístics, que en principi doncs, tindrien poc a veure amb això. I quan vam estar mirant números d'internacionalització, i aleshores vam veure amb el representant del món del circ, que com sabeu és un dels mons segurament més fràgils del món de la cultura, no? Amb un nivell de professionalització no molt alt. Moltes vegades la majoria de persones que es dediquen al món del circ doncs, ho acaben complementant amb alguna altra feina, perquè bueno, doncs, el mercat és el que és. Però hi havia un element que ens cridava molt l'atenció, que és que Madagascar i un altre lloc, que era Barbados, ens sortien amb 200 actuacions. Amb un endis, home, aquí hi ha algun problema, aquí hi ha alguna cosa que no funciona, no? Perquè bueno, vam estar aprofundint, vam tirar el fil, vam anar a les enquestes i vam veure que efectivament que hi ha un grup de circ que té un client que un any un client que té una xarxa hotelera i que un any se'ls emporta a Madagascar i a Barbados l'any següent, no? Durant l'estiu fan feina aquí sobretot i a partir del setembre doncs, agafen els containers, els fiquen en un barco i se'n van cap allà. I això, clar, més enllà de l'anècdota, doncs, amb ells es permet viure. És un grup de circ que segurament només amb la feina d'aquí seria inviable, no podria funcionar. En canvi, això és un complement brutal. Per tant, la internacionalització ens obre unes portes, ens dona un complement a l'activitat cultural, a l'activitat de les empreses o dels organismes culturals, que fa que moltes vegades projectes que en una escala més petita no siguin viables, quan tu agafes, encara que sigui un sol client de fora però important, et permet complementar i fa viable la teva activitat. Per tant, per nosaltres és un element que volem que s'incorpori a la manera de pensar del nostre sector. I per tant, veiem amb l'Euroregió una gran possibilitat per començar a provar, diguéssim, amb un camp fàcil, amb un camp proper, doncs, un projecte d'internacionalització, perquè ens dona experiència per anar a projectes més ambiciosos, a projectes europeus que són molt més rigorosos des del punt de vista de gestió, que són molt més competitius i que bueno, vindran després, però nosaltres ja tindrem la nostra entitat musculada, ja tindrem uns socis d'entrada amb els quals haurem creat uns llaços de confiança que ens ajudarà a fer un salt cap endavant i tindrem molt guanyat en aquest procés d'internacionalització que per nosaltres és un element clau. Per tant, resumint, diguéssim, i en conclusió, crear xarxes, importantíssim, ganes d'anar més enllà, i hi ha un tercer element que la veritat és que ens el trobem sempre quan trobem aquests dos elements que us dèiem i que per tant, tal, que és la il·lusió. No? Realment quan ve un projecte tan treballat i que realment veus que darrere hi ha una xarxa potent i hi ha aquesta voluntat, veus una il·lusió, unes ganes de tirar endavant que bueno, els que valoren projectes ens omplen de satisfacció. Per tant, doncs, molta sort, moltes gràcies, molta força i molta il·lusió amb els vostres projectes. Espero que us sigui útil i estem oberts a les vostres preguntes. Fins aviat. Francesc.